La patronal de l'habitatge vacacional Aptur veu amb moderat optimisme la temporada d'estiu. Si bé les reserves que tenien entre Pasqua i juny ja són història, de cara a la segona part de l'any, el panorama ja pinta d'un altre color. Comença a haver un cert moviment de noves reserves de cara també a temporada alta, juliol i agost, i setembre també. El sector dels vacacionals és que se recuperarà primer i és el que és el més segur perquè el viatger està dins un entorn privat i només està en contacte amb les persones amb les quals ha decidit viatjar. Els habitatges vacacionals hauran de seguir unes normes d'higiene que en teoria s'han de provar i fer oficials dimecres. Cada vegada una desinfecció de totes les superfícies, òbviament, a l'hora de check-in i check-out han de mantenir distàncies de seguretat, no poden estar en contacte i sí que han de ser una mica més escrupulosos entre estada i estada a l'hora de fer desinfeccions i utilitzar els productes de desinfecció que estan homologats. A partir de la setmana que ve, quan el protocol sigui segur, que està aprovat, el protocol per començar a funcionar, les cases ja estaran disponibles per rebre turistes. Aptur aglutina de més 20.000 habitatges vacacionals de les Balears, que representen més de 120.000 places turístiques, un 20% de tota l'oferta d'allotjament a les illes.